Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Doncs com ara comentàvem, avui ens acompanyen 3 integrants de l'equip sènior masculí del Club Natació Montjuïc, que al maig va signar l'ascens a la segona divisió nacional. Va ser l'amfitrió de la fase final i va superar el Club Natació Rubí per 7-4 per aconseguir aquest ascens. Ells són l'Alfons Canoves, l'entrenador. Bona tarda. Bona tarda. L'Oriol Massip, un dels jugadors més destacats. Bona tarda. I el Quim Lloret, el capità. Bona tarda. Bona tarda. Comencem parlant de l'àmbit esportiu. Vau tancar una gran temporada al juny. Com es gesta aquest ascens que vau aconseguir? Bueno, nosaltres era un objectiu primordial, pujar de categoria, i no només era un objectiu esportiu, sinó després també fer el pas econòmic, perquè jugar a la categoria nacional espanyola doncs, comporta una sèrie de despeses molt importants, i per nosaltres doncs, ja ho vam lograr-ho fa un any enrere esportivament. No vam tindre la sort de poder assolir-ho econòmicament, però aquest any sí que podem enfrontar-ho i afrontem aquesta nova temporada amb molta il·lusió i moltes ganes per poder fer un bon any. En algun moment vau dubtar de poder-ho aconseguir? Bé, no, l'objectiu estava clar que era l'ascens, però una cosa és l'objectiu que tu et marques, després a mesura que vas jugant partits et vas trobant amb més confiança i aviam, dubtar-ho, bueno, tots teníem en ment que era l'objectiu, però un cop et trobes a la final dius, va, això ha de ser nostre, i així va ser. Quina diries que va ser la clau, Oriol, de l'èxit del vostre equip? La clau va ser tot el sacrifici de l'equip. Vam entrenar força, tots junts, ningú faltava, i crec que el més essencial va ser la defensa. Tots els partits que vam jugar en aquesta fase final que comentaves, vam rebre molt pocs gols i va ser força difícil batre'ns, i al final doncs, vam fer amb aquest campionat. Oriol i Quim, sou jugadors. Quin percentatge de responsabilitat diríeu que té l'entrenador en l'èxit de l'equip? Bé, és elevat, està clar, és elevat. Un entrenador és el que ha de guiar l'equip. Nosaltres, amb l'any anterior que comentaves que no vam poder aconseguir l'ascens no esportivament, sinó per temes econòmics, teníem un altre entrenador, i bueno, l'any passat va arribar l'Alfons, que va agafar, diguéssim, per ell el que era un equip nou, i bé, doncs, vam fer una bona temporada. Està clar que té una part important del mèrit és seu. I Alfons, quina responsabilitat tenen els jugadors de l'èxit aconseguit? Jo crec que al final el que juga a waterpolo són ells. O sigui, si jo no tingués aquests grans jugadors no haguéssim pujat, això està clar, no? I també l'esforç que ells van tornar a fer. Tu pots guanyar una vegada, però tornar a guanyar any rere any, jo crec que és més important, és més difícil mantindre's guanyant que no només el fet de guanyar un any i l'any que ve ja mirarem com van les coses, sinó tornar a repetir l'èxit. Jo crec que si no arribo a tindre aquests jugadors doncs és impossible. Qui representa per a vosaltres com a jugadors un ascens, i en aquest cas 2 ascensos amb un equip com el Montjuïc? Aviam, el club ha sigut molt gran, ha tingut molts èxits, té molts anys d'història aquest club, i doncs el nostre objectiu ara és seguir guanyant. El nostre somni és tornar a jugar a la màxima divisió, tant de bo ho aconseguim, però bueno, nosaltres estem per passar-ho bé, seguir les ordres que ens diu l'entrenador, i si podem tornar a guanyar ho intentarem, però bueno. Signar un ascens diríeu que és el màxim a què pot aspirar un esportista en un esport d'equip, aconseguir ascendir de categoria l'equip al qual jugues? Bé, el que és el nostre nivell, que és un nivell amateur, doncs podríem dir que sí, que tornar al Montjuïc a divisions nacionals, que creiem que és el lloc que li pertoca, que nosaltres creiem que hauria d'estar a divisió d'honor, però bueno, això és a poc, intentar tornar a la màxima categoria, però sí, el nivell que nosaltres teníem com era l'any passat, que estàvem a primera catalana, el màxim que podíem aspirar era l'ascens, i així ho vam assolir.
Ara esteu comentant aquests diferents ascensos que heu tingut. Fem un repàs de la trajectòria dels darrers anys del Club Natació Montjuïc. Anem fins a 2013. Al juny de 2013 l'equip va baixar fins a la tercera divisió, després d'acabar últims a la divisió d'honor, la primera divisió. De fet van baixar a primera, però els alts costos d'aquesta categoria van fer que la directiva del club decidís renunciar a la plaça i baixar fins a la tercera divisió, la més baixa del waterpolo nacional. Sentim com ho justificava el president del club. El problema bàsic és un problema econòmic. El waterpolo a primera divisió no és rendible, és impossible per a un club com el nostre i molts altres mantenir-se a primera divisió, perquè, per exemple, tens un desplaçament a Canàries, probablement 2, tens desplaçament a Sevilla, tens desplaçament a altres capitals importants i que és molt agradable visitar-los, però amb el fons això és una despesa. Els àrbits són més cars. En definitiva, és un problema de pressupost, ni més ni menys. Al cap de 2 anys, al maig de 2015, l'equip va aconseguir l'ascens a la segona divisió, però el juliol el president Pere Padró va anunciar que l'equip no podria jugar a segona per no poder cobrir els 25.000 euros que es necessiten per jugar en aquesta divisió. Aneu a competir, però és possible que el premi gros, encara que el guanyeu, no us el podeu menjar, allò que diuen del pernil i pujar. I podríem dir que ens trobem en un cas de deport amb l'estat més pur. Van anar a competir sabent que probablement encara que guanyessin no tindrien el premi gruixut. I així va ser. I al cap d'un any, aquest maig de 2016, per fi, el club ha tornat a aconseguir l'ascens a la segona divisió i el 23 de juny d'aquest mateix any la directiva va anunciar i confirmar que el primer equip jugarà l'any que ve a la segona divisió nacional. Alfons, quina travessia. Bueno, pues, la veritat que sí, que ha costat molt, no només esportivament, sinó tot el tema d'iniciatives que hem lograt com a club. Hem implicat a tota la família del Montjuïc per intentar treure els recursos econòmics per, si esportivament logràvem fer el pas, que tinguéssim la seguretat de poder fer-ho, no? I jo des d'aquí agrair al club per apoyar-nos i tindre la confiança que nosaltres esportivament li donem i ells econòmicament ens ajuden i ja et dic, jo estic encantat. Jugar en una categoria nacional poques vegades ho pots aconseguir i aquest any tenim moltes ganes per lograr-ho. Com és que l'any passat no es va poder fer front als costos i enguany sí que heu pogut jugar en aquesta segona divisió? Bueno, perquè el pressupost es treballa durant l'any, és a dir, si tu durant l'any no t'has treballat el pressupost de l'any anterior, de l'any següent, és difícil afrontar. Nosaltres teníem en ment que podíem pujar, el nostre principal objectiu era guanyar la fase d'ascens i durant aquell any, és a dir, des del mes de setembre, quan vaig entrar a entrenar aquest equip fins al mes de maig, no vam parar de fer iniciatives. Juntament amb el Josep Maria Valls, que és el director esportiu, vam fer una sèrie d'accions per poder lograr almenys una certa quantitat econòmica i juntament amb l'ajut del club poder afrontar la pròxima temporada. I el club podrà sobreviure a segona divisió aquesta temporada? I tant, jo crec que no tindrem cap problema. Fem les coses molt pausadament, no ens tornem bojos, cada pas és petit però és molt cimentat i això és molt important, no només per l'equip de waterpolo sinó per tota la sèrie de treballadors o entrenadors. I llavors això jo sempre dic que els passos són petits però ben cimentats i això és la clau, per final tindrà èxit. I en el cas que aconseguíssiu l'ascens a primera divisió aquesta temporada, també es podria fer front als costos d'aquesta nova categoria? Bueno, cada any va variant perquè depèn dels equips que hi hagin catalans o no catalans, pot haver-hi una miqueta de variació, no? Lògicament aquest any, per exemple, a primera divisió, si no m'equivoco, hi ha 4 equips catalans, això vol dir que t'estalvies bastants diners, i a segona, en compte, en tenim 2, nosaltres i el Club de Seu Premià. Això vol dir que, clar, que són molts més desplaçaments a segona que a primera. Al final, si nosaltres fem el pas, un cop ja fas el pas a una divisió nacional, ja dona igual on estiguis. O sigui, si farem el pas per pujar a primera, doncs perfecte, agafarem el toro per les banyes i pujarem econòmicament en tot el que puguem. Abans de passar a parlar de la nova temporada, m'agradaria comentar una mica el torneig Marea Verda que vol organitzar aquest mes de juny. En què va consistir aquest torneig? Doncs teníem un equip que de primeres va jugar un campionat en el qual no es va classificar gaire bé
i volíem donar-hi una sortida a aquest equip. Ens vam trobar amb equips d'alt nivell com el Club Natació Barcelona, el Club Natació Rubí, que ja havíem anomenat amb anterioritat amb altres categories, i era una pena perquè teníem un equip molt fort, molt dur, que creiem que podia optar a pujar i estar a la categoria de l'1 al 12 en aquesta Lliga Cadet, però no va ser així, va ser una temporada força assequible per aquests jugadors i doncs els hi vam donar com a premi perquè s'ho mereixien i havien de disfrutar del waterpolo, que és el que van cada dia a la piscina. Els vam oferir aquest torneig que els hi anava molt bé, van jugar contra els equips amb molt nivell que ells es mereixien realment durant tota la temporada i bueno, va ser un cap de setmana màgic per ells, pel club, on vam disfrutar molts i molts equips de waterpolo. Si no crec malament, crec que eren 16 equips i amb la poca antelació amb la que vam programar aquest torneig vam fer que 16 equips s'involucressin en ell, inclús vinguessin equips de fora de Catalunya i que esperem que aquest any tornem a fer la segona edició d'aquest torneig. Repetireu? Intentarem, sí, jo espero que sí, el club jo crec que tirarà endavant, nosaltres també tenim moltes ganes, l'equip aquest any jo m'atreviria a dir que encara és millor, cada categoria que puja estem intentant treballar la base molt, molt bé i sí, suposo que tant el club com els entrenadors com els jugadors del primer equip estem involucrats, participem sempre en totes les iniciatives que el club intenta fer i el club tornarà a fer un altre torneig Marea Verda i esperem gaudir encara de molts més equips, si pot ser. Suposo, Quim, doncs, que esteu contents amb el resultat d'aquest torneig i de com va funcionar tot. Sí, la veritat és que va ser un cap de setmana on feia goig en el Club Natació Montjuïc, on estava la piscina plena, al ser l'estiu que la piscina estava descoberta. La veritat és que feia molt goig i tu veies les cares dels nens i s'ho estaven passant molt bé. I és que, de veritat, que és del que es tracta. El més valuós de l'experiència, què diríeu que és d'aquest torneig? Jo diria que el més valuós és que els nens gaudeixin i segueixin practicant el waterpolo, que jo com a entrenador i com a jugador el que vaig cada dia a fer a la piscina és gaudir de l'esport que practico i com a entrenador el que vull és que els nens gaudeixin i segueixin practicant aquest esport durant molts més anys. Parlem ara sí de la nova temporada que afronteu al vostre equip. Comenceu el 15 d'octubre, encara falta un mes per al vostre debut. En primer lloc, com es presenta aquesta nova temporada? A què aspireu en aquesta campanya? Bueno, aquesta lliga és una lliga molt, molt igualada i ens podem trobar resultats, doncs, guanyar contra el primer classificat en el moment o perdre contra l'últim. I llavors tots els partits segur que els anirem a lluitar i anirem pels 3 punts. I a casa doncs, ha de ser un punt a favor. La nostra piscina és una piscina que la fem de 30 metres, que és l'olímpica, i hi ha altres piscines on són més petites. Llavors nosaltres aquí jo crec que tenim un punt a favor, sobretot el tema quan juguem a casa, i a fora doncs, intentar treure el màxim rendiment en piscines doncs, més petites, en piscines on el públic doncs, hi ha piscines com per exemple a Saragossa que s'omplen i fan 500 espectadors i bueno, vulguis o no són olles a pressió que no és el mateix xutar o fer una acció d'atac quan tens tota aquesta pressió que quan estàs a casa tranquil·lament, no? Quin és el vostre objectiu aquesta temporada? Bueno, jo, com he comentat abans, no és simplement el de pujar, sinó lluitar cada partit, i si al final ens logra per poder pujar, doncs endavant. Però, com he comentat, l'objectiu és això, que no ens pensem, no, és que hem de pujar. Primer hem de guanyar cada partit, hem de lluitar cada minut de joc i a partir d'aquí ja veurem si podem pujar. Us veieu capaços de pujar? Jo crec que sí, l'únic que passa és que hem de veure també com s'adapta l'equip a la nova categoria, perquè hem vingut nous reforços, la divisió també canvia molt d'estar a lo que és la catalana a passar a una divisió nacional, també hi haurà un número de partits més elevat, que això també doncs, augmenta l'exigència, però bé, veurem, esperem que sí. Quin és el canvi que més us preocupa en aquesta nova categoria? Allò que digueu, ostres, això potser ens costarà més adaptar-nos. El fet de trobar-te contra jugadors que tenen molt més nivell. Aquest és
el problema més gros que tindrem. Clar, jugarem contra equips millors. L'any passat la categoria tenia 3-4 equips molt forts a divisió catalana. Ara ens trobarem, com deia l'Alfons, que un partit contra l'últim classificat pots perdre'l, el següent partit contra el primer el pots guanyar. És una divisió força estranya, amb equips molt igualats, i aquest és el morbillo d'aquesta lliga, diguem. I els desplaçaments com aniran en aquesta categoria? Teniu molts desplaçaments lluny de Catalunya? De fet, com dèiem abans, són 2 equips catalans i hi ha 10 equips que són de fora de Catalunya. Si no m'equivoco, són 3 d'Andalusia, un de Canàries, un madrileny, un de Bilbao, un altre d'Elx, Castelló i Saragossa. Són 10 viatges que, bueno, cada cap de setmana un sí o un no haurem de viatjar, però jo crec que ens ho passarem bé, l'equip fem pinya, tenim 4 incorporacions noves, però aquí tots ens coneixem a Catalunya quan juguem, som catalans, els coneixem de fa molt de temps, molt bon rotllo i ens portem tots molt bé, per tant, farem pinya i ens ho passarem bé. Ara ho comentava l'Oriol, Alfons, el grup s'ha mantingut més o menys respecte a l'any passat, els jugadors que tenies per aconseguir aquest ascens? Bueno, jo el que he intentat és primer enfortir les posicions on teníem més debilitat i amb algunes altres posicions doncs, intentar donar una miqueta més de qualitat individual dins l'equip. Lògicament, tal com està el waterpolo, doncs costa molt fitxar, perquè avui en dia pràcticament en aquesta divisió no es paguen sous, llavors bueno, hem d'intentar fer les 1001 per poder tindre un equip en condicions pel nostre objectiu. Però jo de veritat que estic contentíssim. Ens va costar tant el Josep Maria com a mi, Josep Maria Valls, ens va costar moltíssim al final de juliol acabar l'equip i completar-lo, però jo estic molt content perquè totes les posicions, jo els hi vaig dir amb ells que totes les posicions, si agafem les parelles per cada posició, tenim molt a guanyar, i això al final et dona un fons d'armari que possiblement hi ha altres equips que no el tenen, perquè estem aquí a Barcelona doncs hi ha molts equips, hi ha molts jugadors, i això t'ajuda i et permet fer aquest tipus de plantilla. Com abans dèiem, debutareu el dia 15 d'octubre, ho fareu contra el Club Deportivo Waterpolo Màlaga. Com veieu aquest primer partit de la temporada? Serà un partit difícil segur, perquè el Màlaga la temporada passada, si no m'equivoco, va quedar tercer o quart, és a dir, que va estar dalt lluitant per intentar pujar, així que comencem allò amb lo difícil ja. I a més sempre és molt complicat el primer partit. Al començar sempre costa, falta rodatge, no tant a nosaltres, o sigui, no només a nosaltres, sinó a tots els equips. Per tant, sempre el primer partit és un partit de sorpreses, però esperem jugar fort, juguem a casa i intentarem anar en tot i guanyar. I ja per acabar us demanaria als 3 un desig per aquesta temporada. Què espereu d'aquesta temporada, Alfons? Home, jo el principal desig és que juguem bé, que juguem amb moltes ganes, que juguem amb molta il·lusió, i que el dia a dia sigui una temporada molt bona amb el dia a dia. Si tot això ho aconseguim, jo estic segur que no tindrem cap dubte en que finalment aconseguirem l'objectiu de pujar. Però, ja et dic, nosaltres anem partit a partit, a lograr els 3 punts a les piscines o a la nostra piscina on anem a jugar, i aquest és el principal desig, o sigui, lluitar de tu a tu amb cada equip, i al final ja veurem aviam quin resultat obtenim. Oriol? Home, si dius un desig, el meu desig és pujar. Clar, és molt ambiciós aquest desig, però com dèiem i hem dit tota l'estona, és anar partit rere partit. Esperem no tenir cap baixa inesperada a l'últim moment, una lesió, qualsevol història d'aquestes que et fastidia la temporada. Però, bueno, partit a partit i com a desig pujar, si pot ser. Quim? I bueno, ja per últim, a part de pujar i això, seguir disfrutant del waterpolo, que al cap i a la fi per això anem cada dia a entrenar, a passar-ho bé, seguir aprenent, i doncs a final de temporada ja veurem fins on hem arribat. Això és el més important. Doncs nois, Alfons Cánovas, entrenador, Oriol Massip, jugador, i Quim Mayoret, capità del Club Natació Montjuïc, gràcies per ser aquí en aquest primer dia de programa i molta sort en aquesta temporada. Moltes gràcies. A vosaltres. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.